intentant buscar la Cristina perquè em dones el vistiplau per arrencar. Bon dia i moltes gràcies per haver vingut. Començarem presentant les 5 ponents que tenim en aquesta taula, que és la taula de comunicació global, i després parlarem una mica de quins seran els punts que tocarem durant aquesta taula, donat que comunicació global és un concepte molt ampli i fàcilment ens podríem perdre. A veure, en primer lloc presentarem la Consol... Se n'està reverberant el so? Sí? Afluixeu una mica. En primer lloc presentarem a la Consol Vancells, és la coordinadora de marca Barcelona dins de la Direcció de Promoció de la Ciutat de l'Ajuntament de Barcelona des de fa 3 anys. La Consol fa més de 20 anys que es dedica a la comunicació corporativa, al branding i la gestió estratègica. Durant 14 anys va ser la cap de comunicació i màrqueting del TNC i també va ser la fundadora de la Fundació Enriqueta Villavecchia per a nens amb càncer. Com ella es presenta, és una apassionada del branding amb propòsit. Benvinguda, Consol. També tenim amb nosaltres la Marta Otzet. La Marta és la directora de marca i comunicació de la Basílica de la Sagrada Família. Amb una trajectòria de més de 18 anys en el sector de la comunicació, ha desenvolupat plans estratègics, gestió de crisi, creació d'identitat i marca i comunicació corporativa. És llicenciada en Història de l'Art i té una àmplia formació en direcció de màrqueting i comunicació. Ha viscut i treballat a Itàlia, Escòcia i Brasil i actualment dirigeix l'estratègia de marca del que serà la fase final de la construcció de la Sagrada Família. Les claus de la seva feina, com ella mateixa diu, són treballar amb passió, lideratge i creativitat. Benvinguda. A la meva dreta tenim l'Estel Estopinyan. Ella és la PR and Public Affairs Manager del Mobile World Capital Barcelona. L'Estel fa anys que va barrejar la comunicació amb la innovació i la tecnologia. Durant la seva trajectòria professional ha passat per agències de comunicació, sempre des de l'àmbit corporatiu, també per a institucions, i ara treballa al Mobile World Capital. Destaca també que és mare, que li agrada la seva feina i que creu que té sort perquè sempre ha tingut el plaer de rodejar-se de persones de les que hi ha pogut aprendre. Benvinguda, Estel. També tenim aquí la Cristina Colom. La Cristina és la directora de comunicació de Shell Energy Europe. És una apassionada de la comunicació corporativa, com ens comenta, i considera que la comunicació és un art per transmetre un missatge i crear relat, però també i sobretot per interrelacionar-se. Li agrada una frase d'un analista polític nord-americà que diu: allò que dius no és l'important, sinó que l'important és allò que la gent entén. Actualment treballa a la multinacional energètica Shell, com us comentava, i és la responsable d'aquest negoci, de comunicació d'aquest negoci de base europeu. Prèviament havia treballat a la Generalitat de Catalunya, també com a consultora de la Comissió Europea i a un organisme de Nacions Unides amb seu a Santiago de Xile. Per tant, ha viscut també llargs períodes a l'estranger. També tenim amb nosaltres, a la meva dreta del tot, el Josep Vives. El Josep és el portaveu del Futbol Club Barcelona, és advocat i periodista i el seu perfil de gestió esportiu s'acredita perquè ha estat més de 13 anys president executiu del Bàsquet Manresa, del 2002 al 2015. Benvingut també. Molt bé, doncs com us comentava a l'inici, clar, quan enfocàvem aquesta taula i parlant amb la Consol em deia: ostres, Esther, és clar, això de la comunicació global, què parlarem? I llavors, com ho podem abordar i quins punts tocarem en aquesta taula, entenent que una hora ens donarà per poc, entenent que els ponents tenen uns perfils interessantíssims i ens podran aportar moltes claus al voltant d'aquest àmbit, però sí que volíem acotar una mica quin serà l'àmbit d'actuació d'aquesta taula. Parlarem de com es gestiona una marca global. Aquí tenim el cas de Barcelona, de la marca Barcelona, això ens en parlarà la Consol. Parlarem també de la segmentació de públics en un context global, que és un repte molt important. Aquí la Marta ens comentarà el cas de la Sagrada Família, com està treballant això. Parlarem també del contingut de valor per tot tipus d'audiències i del concepte de la comunicació global en xarxa. D'això en parlarem amb l'Estel, de Mobile World Capital. Parlarem també de com s'estructura una estratègia de comunicació global i en això ens ajudarà la Cristina. I parlarem també de la responsabilitat i el compromís social amb incidència global, i d'aquest aspecte ens en parlarà el Josep pel cas del Barça. Si us sembla, doncs, entrarem en cada cas i cada bloc i arrenquem en el cas de la Consol Vancells. La marca Barcelona es valora entre les principals marques de ciutat del món.
Segons informes recents, la capital catalana reforça any rere any el seu posicionament econòmic i empresarial en els contextos internacional i europeu. Així, ocupa posicions capdavanteres en àmbits com ciutat europea amb millors perspectives de futur, els índexs d'inversió estrangera, recepció de projectes d'inversió estrangera, competitivitat global, activitat emprenedora, organització de congressos internacionals, volum d'exportacions, rànquings mundials en els àmbits de coneixement, és a dir, universitats i recerca i tecnologia, producció científica, turisme. La marca Barcelona, per tant, ja té molts actius, no? Llavors, Consol, tu has liderat un procés de cocreació del relat amb agents de la ciutat. Ha sigut un procés complex i ampli. Com enfoqueu la gestió de la marca ciutat i per què cal treballar la reputació d'una ciutat? Abans de res, moltes gràcies. Gràcies al col·legi, gràcies a l'IFCOM per organitzar, especials gràcies a la Sílvia, a la Cristina Salvador, que m'ha liat, com sempre. La Cristina és perillosa, ja la coneixeu, i gràcies a tots per acollir-nos. Jo sempre faig un exercici que, si em permetreu, repetiré aquí, perquè les marques, com sabeu, no hi ha una diferència entre una marca persona, una marca ciutat o una marca corporativa, sinó que les marques resideixen a l'esment de les persones. I si ara us fes tancar tots els ulls i us demanés que féssim un moment de meditació, no sé si esteu disposats, però una mica seria seure-us còmodes, tancar els ulls, respirar pel nas, i jo us dic una paraula i us demanaré què passa pel vostre cap quan us dic aquesta paraula. Com sabeu, nosaltres no som la nostra ment, però podem ser observadors de la nostra ment, i us demanaré que observeu què passa pel vostre cap quan us dic la paraula Barcelona. A partir d'aquí, s'obriu els ulls i us faig... El Josep probablement em dirà una cosa molt concreta. El Camp Nou. No sé, la Neus, què ens diria? Periodisme. Periodisme. Xavier? Un tot, no? He vist l'Eixample, he vist aquella foto aèria. Lluïsa? Jo la meva infantesa. Molt bé, per tant, no cal explayar-me perquè tenim moltes coses interessants per escoltar, però sí que és veritat que tots tenim una percepció de Barcelona al cap, com la tenim de les persones que ens envolten, perquè tots, tu arribes a una habitació i fas involuntàriament un escàner de les persones que arriben i per tant ja t'estàs fent una percepció de les persones. El mateix amb les marques resideixen a la ment de les persones i per tant, en el cas de Barcelona, tots som cocreadors de la marca Barcelona, totes les persones que hi vivim, que hi treballem, que hi pensem o que pensem en Barcelona des del Japó. Per tant, l'objectiu de l'Ajuntament de Barcelona era, en el moment dels 25 anys dels Jocs Olímpics, tenia sentit que l'Ajuntament liderés aquest canvi per passar pàgina del gran projecte que ha sigut els Jocs Olímpics, que ha posat Barcelona al món, però sí que és veritat que el món ha canviat aquests 25 anys i té sentit que penséssim quin és el nou regal que Barcelona pot oferir al món a partir d'ara. D'una banda, la tsunami digital que ha significat el canvi de moments de talent o d'inversió o de negoci i d'altra banda la tendència mundial que les poblacions aniran cap a entorns metropolitans. Diu a les Nacions Unides que el 70% de les poblacions viuran en entorns metropolitans el 2050. Tot això vol dir que hi ha un poder i una responsabilitat cada vegada més gran de les administracions locals per gestionar els grans reptes de la humanitat, com poden ser l'habitatge, la mobilitat, el medi ambient, etc. L'employment, com es diu employment? La feina, en qualsevol cas, té sentit que la Barcelona com a ciutat global busqui quin és el nou missatge que ha de fer i ho ha de fer de forma col·laborativa. I en aquest sentit hem treballat durant 18 mesos amb més de 300 agents locals i internacionals per escoltar tothom i ser capaços de sintetitzar aquesta nova proposta de Barcelona al món que vam presentar fa uns mesos al The Hub de la mà de l'alcaldessa i del senyor Hoffman, que va parlar molt bé de la competència de la marca Barcelona respecte a la del Mobile. Ahí lo dejo. Molt bé. Introduirem el segon tema amb la Marta Otzet, la directora de marca i comunicació de la Sagrada Família. La Sagrada Família és avui en dia un signe d'identitat de la ciutat de Barcelona al món. Més de 4,5 milions de visitants anuals,
de més de 120 nacionalitats, més de 150.000 comentaris a TripAdvisor com a lloc més comentat del món i primera recomanació de coses a fer a Barcelona. Marta, esteu enfocant, ens comentaves, la comunicació en arribar al 2026 quan es preveu que les obres estiguin acabades. Com heu aconseguit segmentar bé els públics, donat que la Sagrada Família és un monument de referència global? Com esteu segmentant els públics per treballar aquesta comunicació i com esteu treballant l'estratègia de marca vinculada també a la marca Barcelona? Molt bé, moltes gràcies. Jo també m'afegeixo a l'agraïment a tothom i també a la Cristina Envalia per venir aquí i és un plaer estar amb tots vosaltres. Nosaltres estem centrant la comunicació en aquests moments, sobretot en aquest projecte constructiu, que ara té una data de finalització, el 2026. 6 anys és molt temps i molt poc temps comunicativament parlant, però és temps suficient com perquè nosaltres puguem encarar una molt bona estratègia de marca que ens permeti un molt bon posicionament. En el fons, una de les coses que passa és que el projecte constructiu està traspassant fronteres i tenim un interès absolut sobre aquest projecte, com l'estem portant a terme i què serà la Sagrada Família un cop arribem a la finalització d'un projecte que hem de recordar que al final haurà durat durant 3 segles, no? Haurà passat per un munt de generacions que l'han impulsat, no? Per tant, això també és una responsabilitat. Un altre tema que ens passa és que com que aquest moment és molt visual, fins ara hem estat treballant la Sagrada Família, però ara és aquell moment en què canviarà l'Skyline de Barcelona. I per tant, visualment, cada mes i cada any tindrem un impacte a la ciutat que fa que nosaltres també siguem conscients d'això. Què estem fent? Estem treballant aquesta estratègia, encarant tot el que seria la part del 2020 al 26, i primer de tot ho hem fet intentant segmentar, perquè si no enteníem bé a qui ens estàvem dirigint, no tampoc teníem la certesa de que el posicionament que triem serà el que realment ens ajudarà a col·locar-nos, no? Vam fer una primera segmentació per entendre bàsicament qui era el públic que nosaltres ens visitava. Va ser una segmentació que es va fer sobretot amb una visió molt de producte i per tant amb una visió molt més de màrqueting, però va ser molt interessant perquè vam observar de tots aquests tipus de visitants que teníem, doncs que teníem uns que nosaltres els diem els Gaudí Believers, no? Que és gent que coneix molt Gaudí, que ens visita no només a nosaltres sinó també a altres cases gaudinianes i que per tant les expectatives quan ve Sagrada Família és de conèixer encara més la figura de Gaudí. També tenim un altre tipus de visitant que ve més perquè ve a fer una visita un cop a la vida i per tant allà ell vol que tota la seva experiència en treure el màxim profit d'allò. En aquesta segmentació ens vam adonar que el públic local era un públic que estàvem certament una mica allunyats d'ells i que no trobaven el moment de venir, que molts pensaven que hi havia moltes cues, quan ja no tenim cues, perquè nosaltres treballem amb un aforament que ens permet treballar per unes entrades molt organitzades, però que hi ha tota una sèrie de conceptes mentals que són percepcions però que estan a la societat. Aquest any hem fet un estudi de mercat, ha estat molt bonic perquè ens n'hem adonat també de l'estimació i l'admiració que molta gent de Barcelona prodiga per la Sagrada Família i per tant és un repte treballar amb aquesta segmentació que ara tenim i amb aquest coneixement que tenim més exhaustiu del públic local. Com estem treballant aquesta estratègia de marca? Doncs bàsicament tenint en compte aquest estudi de mercat, tenint en compte el posicionament actual i el posicionament que volem adquirir d'ara al 2026, que la Sagrada Família canviarà perquè ara és un edifici en construcció, que és molt més perquè ja és una església, però que nosaltres hem d'anar encara un punt més enllà. I finalment també tenint en compte que els reptes constructius han d'estar en aquesta estratègia perquè seran tan visuals que per nosaltres, si aixequem les torres centrals i posem els evangelistes o posem les torres, en aquell moment hem de ser capaços d'explicar-ho bé i per tant apropar-nos al públic. Jo diria que a nivell de comunicació tot el que estem fent per encarar aquesta estratègia ho hem fet encarant 5 grans reptes. El primer repte és que Sagrada Família, com que tenim una vessant triangular, que és que som construcció, però també som església, però també som un edifici cultural i patrimonial, hem de saber destriar, perquè no ens acabem els continguts, hem de saber prioritzar i sobretot sintetitzar moltíssim. Aquest és el gran primer repte a l'hora de treballar la comunicació i a l'hora de treballar aquesta estratègia de marca. L'altre és una mica compartint amb el que dèieu abans, la necessitat de transparència. Som plenament conscients
que de vegades no hem donat prou informació i per tant estem treballant molt amb una necessitat de transparència, hem treballat un bloc constructiu perquè tothom pugui accedir i tothom pugui entendre com estem fent les coses. Després, treballant molt les relacions públiques, apropant-nos als col·legis professionals, apropant-nos també a la societat en general, fent exposicions itinerants per poder explicar una vessant molt concreta d'espiritualitat. Després, treballar molt bé els indicadors, perquè sense indicadors estarem tirant molts trets, però no sabem si realment amb aquella comunicació estem arribant i estem implementant aquell posicionament que volem. I finalment, treballant una cosa que nosaltres com a Sagrada Família tenim la sort de poder-ne disposar, és aquesta combinació tan necessària entre tecnologia i humanisme. I això ho fem amb aquestes històries que podem explicar, explicant que estem construint amb màxima tecnologia, però que darrere d'aquesta construcció hi ha tota una vessant humanista molt important en el dia d'avui per poder fer aquesta connexió. I finalment, per acabar, crec que Barcelona i Sagrada Família van de la mà. Nosaltres estem molt contents de poder treballar en molts àmbits directament amb les organitzacions de Barcelona, i van de la mà perquè quan parlem de Sagrada Família estem parlant del passat, del present i del futur de moltes generacions que han vist créixer la Sagrada Família i que nosaltres esperem que el 2026 se sentin orgulloses de ser la generació que la veurà acabada. Molt bé, moltes gràcies Marta, molt interessant. Anem al cas de Mobile World Capital, l'Estel. El Pascal Bale ens diu al llibre La comunicació global que la comunicació és global quan la gestió ho és a dir, quan hi ha una harmonia i una estreta correspondència entre el negoci, és a dir, entre les decisions empresarials i institucionals i el discurs que projectem als professionals de la comunicació. En el cas del Mobile World Capital, la comunicació global és la base de l'estratègia de comunicació per un motiu molt senzill, la pròpia naturalesa del projecte. Treballeu des de continguts hiperlocals fins a una comunicació internacional de màxim nivell aprofitant el Mobile World Congress, un esdeveniment internacional de primer nivell que hostatgem, que tenim a Barcelona. Per això un dels grans reptes que em comentaves que teniu és generar contingut de valor i diferencial i que generi interès per tot tipus d'audiències en un entorn tan atomitzat com és el del Mobile World Congress. Com ho feu? Es tracta d'un problema o d'una oportunitat per vosaltres? Treure-hi cap en el mig d'aquest certamen? I des del Mobile World Capital, com treballeu amb mitjans d'arreu del món? Que és una de les claus també de la comunicació global. Com es trena, com es treballa? Bon dia a tothom. Fa molt respecte a aquest auditori d'entrada. Gràcies a tots per ser aquí, perquè jo normalment soc la que està entre bambalines, com molts dels que estem aquí, i és molt diferent, Llavors, jo vinc aquí per explicar-vos una història, que és com ser la capital mundial del mòbil. I això, quan des de comunicació ens plantegen què vol dir ser la capital mundial del mòbil, d'entrada et planteges, uau, això per on comencem? I sobretot ho comencem per la base. Per sort, treballo amb molta gent dels que esteu aquí, o la patrona, Maria Lluïsa, aquí. Tenim a molts implicats aquí al costat, tenim a la gent d'Hospital Clínic amb qui hem fet uns projectes brutals, com la primera operació del món amb 5G. Llavors, això passa a casa nostra, passa a Barcelona, i també passa gràcies a que molts de vosaltres, encara que no ho sabeu, sou part d'aquesta capital mundial del mòbil. I això a mi em permet tramar històries que arriben. Amb la Cristina, per exemple, hem estat treballant durant molts anys fent una cosa tan bàsica com acostar la tecnologia al ciutadà. I això, que sona molt utòpic, passa perquè Barcelona, i passa perquè aquesta manera que tenim de fer nosaltres ens permet ser curiosos, ens permet voler conèixer una miqueta més i ens permet pensar en futur. I a partir d'aquí podem crear tot el que vulgueu. I això és una mica el que fem des de Mobile World Capital Barcelona. Pensem històries, pensem projectes i trobem aquells amics que ens permetran fer-los. I junts és la manera en què construïm històries realment de valor que deixen un llegat al nostre territori i ens permeten ser tan ambiciosos com per pensar en canviar el futur de la nostra societat. Aterrant, què vol dir tot això? Doncs, per exemple, aquest any farem projectes des de Dos Hermanes a Reus, passant per Gijón, Barcelona i tot el que encara està per venir, perquè tenim la sort i la responsabilitat
de que ens apareguin projectes cada 2x3 que ens permetin fer coses molt grosses. Llavors, necessito senyors de Reus que em diguin jo vindré a un taller, perquè potser a partir d'aquí creem una història. I també necessito senyors a Londres i senyores que em permetin anar al Wall Street Journal i dir-li que junts canviarem el món. I a partir d'aquí treballem durant l'any. I com ho fem? Nosaltres tenim dues maneres de treballar molt diferenciades. L'any natural per nosaltres va de congrés a congrés, com podeu imaginar, perquè al congrés se'ns planten tots els ulls del món a Barcelona. Per tant, la comunicació global ve a casa nostra. I tenim milers i milers de periodistes que venen a Barcelona a veure què carai passa aquí. I no només el que fem nosaltres, sinó de totes les empreses del món que en saben una mica de tecnologia, que venen a casa nostra a ensenyar-ho. I un cop passa aquest moment de boom, nosaltres treballem des de Barcelona cap al món. Intentem generar aquestes històries perquè funcionin aquí, s'entenguin aquí, però que també s'entenguin a la resta de llocs del món. Aquesta és la nostra manera de compaginar-ho. I quan ho parlàvem amb l'Ester em deia, però val, això com funciona? Perquè tampoc som un equip tan gran. Nosaltres des d'aquí no tenim subseus arreu del món per poder tramar aquesta xarxa. El que fem és treballar en comú i en col·laboració amb tots els nostres companys de viatge. Per exemple, ja que tinc el Xavi aquí davant, amb el cas del Clínic l'any passat, amb el Congrés, el que vam fer va ser activar tots els equips de comunicació de totes les entitats implicades. Teníem des de tecnologia fins a una institució com la seva, passant per nosaltres i passant per tots els implicats que van passar per aquell projecte. I junts vam aconseguir algo tan tremendo com haver de triar entre si ho donàvem al Jazeera, ho donàvem a la BBC o com ho fèiem. I això, per mi, per exemple, va ser un gran repte de dir, ostres, tinc els ulls del món mirant-me. I això és una responsabilitat brutal i una sort. Permeteu-me dir que soc molt afortunada de poder viure aquest tipus de projectes amb gent així. Llavors, tenim aquesta dualitat que ens permet pensar des del contingut pels meus amics de Reus, que us deia abans, fins a aquests supermitjans que ens venen a veure i que volen veure què passa aquí a Barcelona, que també ho comentàvem abans amb la Consol, ens permeten veure per què estem fent alguna cosa diferent des de casa nostra i, carai, potser hem de ser conscients que ser la capital mundial del mòbil realment vol dir aportar valor i donar visibilitat a aquest tipus de coses que ens fan una mica especials. Llavors, més enllà d'això, nosaltres el que fem sovint és definir la comunicació com a persones que parlen amb persones. I a partir d'aquí, tot el que us pugueu imaginar darrere. Per tant, parlem-ne quan vulgueu, així de senzill. Molt bé, passem a la Cristina Colom. Cristina, les multinacionals tenen petjada global, però la gran pregunta és, comuniquen el mateix a tot arreu allà on operen? Shell, que és la multinacional on treballa la Cristina, té més de 86.000 treballadors, en més de 70 països, té més de 100 anys d'història i la seva marca es troba entre les top 100 del Best Global Brands 2019 del rànquing de Best Global Brands, al costat d'Amazon, Google o Zara, per exemple. Com estructureu vosaltres la comunicació global, Cristina, i com es transmet el missatge corporatiu a les bases, també? Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc també em sumo tots els agraïments, en aquest cas a mi em va l'Ester directament i també gràcies al Col·legi i a DIRCOM per l'oportunitat i perquè crec que realment aquest tipus de jornades són més que necessàries i a vegades, com deia una mica l'Estel, els que estem aquí normalment estem encara més endarrere ajudant els que estaran aquí, no? I els expliquem quins són els missatges clau i avui ens hem trobat que som nosaltres que hem de pensar en els nostres principals missatges. Jo la primera idea o el primer missatge que sí que vull traslladar és que la comunicació global, m'atreviria a dir que per tothom, però us asseguro que per una multinacional és un repte. I és un repte tan important com que vulguis penetrar un mercat nou, que vulguis tenir més rendiment, que el teu equip de professionals siguin flexibles i funcionin o que et quadrin els balanços. És tan important com això. Què ha volgut dir això? Que hi ha hagut una transformació
molt radical que encara estem vivint, allò que en diem transició, però és una transformació de que abans la comunicació era una mica aquella germana petita que quan t'agradava li feies cas, però si no la deixaves de costat, no? Aquella nota de premsa, que em posin a mi primer, era una mica la bàsica. Aquesta germana petita ha anat creixent i ara hi ha aquell model tan bàsic d'allò que tinc un missatge, el vull comunicar a través del canal que jo decideixo cap a tu, receptor passiu, ha desaparegut, no? Ha deixat d'existir. I la multinacional a vegades no se n'adona d'aquest canvi. Per tant, ja us dic que hi ha un repte intern de fer entendre aquest canvi substancial, que per molt potent que sigui, no? Això, som en el top ranking, si tu mires així el negoci per negoci, estem ben col·locats a quasi bé tot arreu. So what? No? Què passa amb això? Quina importància té això? Jo crec que hi ha dos canvis substancials. El primer és la interacció, és a dir, aquest actor passiu ha deixat de ser passiu, aquest receptor té alguna cosa a dir-nos i potser no l'escoltàvem i ara l'hem de començar a escoltar. I dos, potser del que els hi parlàvem no era el que més els interessava, no? Torno a dir, aquesta idea del negoci, que ho hem de comunicar, prefereixo que vingueu a les gasolineres de Shell que a les de BP, no deixaré de dir-ho, però potser no és tan important el meu negoci, sinó la meva estratègia, quina petjada vull deixar jo en la societat. I us asseguro que treballant en el sector energètic a dia d'avui és molt important, d'acord? Us podeu imaginar que els meus stakeholders no només són els mitjans de comunicació, no només són els usuaris de les meves gasolineres, sinó i sobretot són aquests activistes que tenen una veu cada cop més forta, Greta Thunberg, per dir, tots coneixeu la Greta, us podeu imaginar els debats interns que hem pogut tenir amb una persona de 15-16 anys que d'alguna manera ens revoluciona el sector energètic i a la societat, no? Però vull dir, hem d'escoltar molt més. I us donaré un element quasi bé anecdòtic, però que és important. Fa uns anys Shell va decidir que els equips de comunicació interns deixaven de dir-se equips de comunicació. Ens diem relacions exteriors. Per què? Perquè el que fem és relacionar-nos. La comunicació ja no només és jo comunico, jo tinc informació i te la trasllado, és aquest tipus de relació el que fa que la meva comunicació sigui en el fons eficient. Com treballem? I vaig molt ràpid, perquè evidentment simplificar com s'organitza. Com deies, 86.000 treballadors. Perquè us feu una idea, tenim uns 1.000 professionals a l'àmbit de la comunicació a dins de Shell. I tenim dues àrees. Una que seria aquella comunicació més estàndard, que pot ser comunico per negoci, comunico per país o per regió, i com que tenim moltes instal·lacions, regasificadores, refineries, tenim una gent especialitzada en aquest tipus de facilities o d'instal·lacions, una mica com suposo que qualsevol altra entitat. Però llavors tenim un altre equip, que és quasi el 50% dels grups de la gent de comunicació interna, que fan les àrees crítiques. Què vull dir per això? Planificació i estratègia. Com puc fer jo la planificació global que comentaves tu? Jo la puc fer, però des de casa, des de la meva visió de Shell, en aquest cas a Espanya, jo soc responsable d'un negoci que opera en 20 països, però amb carinyo no sé què podem fer a la Índia amb aquest mateix negoci. Llavors tenim uns equips que fan aquesta planificació, aquesta estratègia que es desenvolupa per entendre'ns amb els missatges clau, amb les campanyes que volem desplegar, etc. Altres equips, aquests més d'àrees crítiques, les relacions amb els stakeholders, perquè és molt fàcil dir que jo vull parlar amb els activistes i com ho faig i què li dic. Llavors tenim tots aquests grups interns, també hi ha relacions amb els mitjans, els equips de branding, que d'alguna manera ens alimenten a tots els altres que treballem internament. I anant molt ràpid. I com ho implementem això? Està molt bé, ara tinc l'equip humà treballat i ara com ho faig jo? Doncs us diré una cosa, i potser us semblarà una evidència, però tenim un protocol de comunicació global. No el meu en silos només a Espanya o només a Itàlia o només a la Índia, sinó un protocol de comunicació que abarca absolutament a tots els equips de comunicació i a tots els llocs on operem. I em direu, home, però que és de lògica. Doncs no tanta lògica. Aquest protocol es va establir l'any 2007, és a dir, fa 12 anys, quan se'n van adonar que probablement la manera que teníem de comunicar era molt en silos, era molt unilateral i que necessitàvem aquest abast més global. Què implica aquest protocol?
Per mi dues coses, una orientació a saber com comunicar, no? Ens explica una mica les passes, però el més important, que siguem coherents. O sigui, el nostre missatge no ha de ser únic, no ha de ser que cada vegada que sentis una persona de Shell sentis a la Cristina darrere, però sí que ha de ser un missatge coherent. Si jo advoco perquè prefereixo que encara s'utilitzi el gas, per exemple, com a backup de les renovables, perquè les renovables un dia no hi ha sol, perdoneu-me, o un dia no hi ha vent, necessitem utilitzar gas. No pot ser que jo aquest missatge el traslladi aquí i no ho estigui fent en un altre continent, doncs perquè potser el negoci del petroli encara en funciona allà. No? Llavors, ha d'haver-hi aquest missatge coherent arreu del territori i a través d'aquest protocol ho fem. I ja molt per finalitzar, treballem molt amb xarxa. I aquesta xarxa és, òbviament, entre els propis equips de comunicació, però estem molt involucrats amb les àrees de negoci, amb les àrees de màrqueting, amb les àrees d'estratègia. Com puc fer que això realment funcioni? Moltes coses s'han dit aquí, per nosaltres també són molt importants. Jo recordo el primer cop que em van dir hem d'humanitzar la marca. Ostres, i com ho faig jo això, no? Però és essencial saber-la humanitzar. I aquí, per mi, torno a dir, l'essencial ha sigut deixar parlar tant de mi, del meu producte, que és millor que el de la competència, per dir què vull fer jo, quina estratègia tinc, com puc ajudar la societat. Un exemple, i amb això acabo, i sé que després entrem més en detall, transició energètica, no? Acords de París, COP25, la setmana que ve a Madrid. El nostre CEO, Ben Van Beurden, és un dels primers CEOs de l'àmbit energètic que va sortir proactivament per dir nosaltres estem a favor dels acords de París, però som responsables, no va dir culpables, però va dir som responsables del que està passant. Però de la mateixa manera que som responsables, volem aplicar-hi solucions, volem ajudar i per això formem part d'aquest debat. A mi aquesta visió proactiva, aquesta visió de dir volem formar part del que està o que és rellevant per la societat, és un factor clau perquè funcioni bé la comunicació global. Gràcies, molt interessant com totes les intervencions. Anem al Josep Vives. Clar, quan intentava fer radiografies una mica de les entitats que representem en aquesta taula, pensava, ostres, i jo del Barça què he de dir, no? Què he de dir del Barça? Com vosaltres sabeu més que jo del Barça, i el Josep per descomptat. Però bueno, donaré 4 idees claus per introduir una mica les preguntes que li adreçaré al Josep. El Josep ens diu, i ho va dir en un estudi recent que va presentar sobre l'estat de la salut de la marca Barça, que el Barça és el club més seguit i més estimat al món, i tenim aquí unes quantes dades. Hi ha un espectacular seguiment de l'equip fora d'Espanya, fora de l'Estat. És el club més seguit als Estats Units, a la Xina, al Japó, al Brasil, a Turquia i a Mèxic. I destaca també, potser per això heu llançat estratègia TikTok, i ens ho explicaràs, que teniu un gran seguiment per part de persones joves, és a dir, un segment d'edat molt jove. La marca Barça és tan coneguda com poden ser Apple, Coca-Cola, Amazon o Google. De ben segur que més enllà de les fites esportives i dels goals d'aquest club, les campanyes solidàries a través de la Fundació, com l'Aliança, per exemple, amb UNICEF, hi han ajudat també amb això, amb aquest posicionament global. També teniu patrocinadors d'arreu del món, Josep. Esport i responsabilitat social és un binomi indissociable. Quines iniciatives teniu per reforçar el compromís social del Barça i quina incidència global tenen, donat que estem en una taula de comunicació global, i marca global de renom internacional, no? Com es compagina un discurs arrelat al lloc d'origen, Barça, Barcelona, Catalunya, a la vegada que l'equip es promociona com una marca global? Benvingut. Bon dia a tothom. La veritat, a part d'agrair evidentment que ens hagueu convidat en aquesta taula magnífica i en aquestes jornades, i a més amb una companyia tan il·lustre, però a part d'això, jo més que explicar coses he vingut a demanar-les. He vingut a buscar algunes respostes, perquè nosaltres ens passem el dia fent-nos preguntes i normalment el que ens passa, com va explicar una vegada el mànager general dels Golden State fa molts anys, John Spoltra, que em va dir quan torno a casa cada dia travesso el pont que va de New Jersey cap a casa i arribo al final del pont i hi ha una pregunta que no em sé respondre, dono la volta amb el cotxe i me'n torno al despatx a veure si la trobo. Nosaltres no ho fem perquè si no sortiríem mai del despatx. Ens passem el dia fent-nos preguntes i no trobem respostes. I no les trobem perquè la complexitat de la comunicació és extraordinària i en una entitat, en una institució, en un més que un club com nosaltres, això encara es fa més difícil. I bàsicament per què? Mireu, jo sempre he pensat que a la vida el més important no són les idees.
són les emocions. Les idees, al final, són fantàstiques. Sense les idees no avancem. Sense l'inconformisme que defensava Emerson no podríem tirar endavant. Però si les idees al darrere no hi ha emocions que les empenyin, que les visquin, si no hi ha implicació, es marceixen i es moren. Al final, si tanquem els ulls, com abans ens convidava la Consol a fer, ens submergim en l'àmbit ja no tant de les idees, sinó de les imatges associades a unes emocions. La infantesa, el Camp Nou. Per tant, nosaltres hem de gestionar emocions, que sembla que el verb gestionar i emoció, o gestionar i passió, siguin antònims, i no ho són. Però és el que hem de fer. Perquè al final nosaltres des de l'emoció podem transmetre moltes coses i podem fer molt bé el món o no. Des de l'emoció nosaltres podem ser referents, podem impulsar projectes, podem atraure molta gent que decideixi invertir en alguna cosa que valgui realment la pena més enllà d'una pilota que entri en una porteria. Quan em van dir, hauràs d'anar el dia 28 al Col·legi de Periodistes a parlar, i em va encantar la idea, la primera cosa que vaig fer de manera automàtica i mecànica, i ho fem sempre al club, és què passa el dia abans? I el dia abans jugàvem contra el Borussia Dortmund i ens jugàvem, diguem-ne, unes quantes faves, diguem-ne, al Camp Nou, i vam dir, si guanyem serà fantàstic, vindrem aquí molt tranquils. Però i si perdem? Si perdem haurem condicionat l'estat d'ànim. El Barça serà el mateix club. Farem les mateixes coses bé i malament. Però el resultat, el fet que entri no la pilota, ens condicionarà. Molta gent avui s'hauria llevat malament si haguéssim perdut o haguéssim empatat. I si haguéssim jugat com al camp del Leganés, avui no sé com hauria vingut jo aquí, potser una mica, diguem-ne, d'estranquis, que diria aquell. Però en canvi vam fer un gran partit, vam guanyar, i avui ens hem llevat, diguem-ne, amb aquell moderat optimisme que tenim els barcelonistes i els catalans. Perquè som gent que no acabem d'estar mai contents del tot. Que aquesta és l'altra. Nosaltres treballem per què? Perquè al final fem una cosa tan senzilla com regalar un minut de felicitat a tothom. És així. I això sembla tan difícil i alhora tan fàcil, però és així, un minut de felicitat. I ja no dic d'evadir-se dels problemes quotidians, que la gent diu, no, la gent va al futbol o va a veure l'esport i s'encomana uns colors per intentar evadir-se d'allò que viu cada dia. No, nosaltres estem parlant de donar un minut de felicitat de veritat a la gent. I la felicitat pot ser amb una pilota que entra, però la felicitat pot ser, per exemple, ajudant a nenes i a dones d'Aràbia Saudí que puguin començar a fer esport. Amb Shell, per cert. Això és el que vinga. Per això li he agafat la mà. Li he centrat la pilota. Una bona assistència, t'ha agradat aquesta. Bé, nosaltres els últims anys, a Aràbia Saudí, per exemple, a través de la Fundació, hem fet un projecte en el que 400 nenes entre 10 i 15 anys han pogut fer esport i ara tenim 30 entrenadores que estan entrenant i estan formades perquè les nenes comencin a fer esport a Aràbia Saudí. Algú dirà, això és una broma, no? Això és una gota enmig del desert, i mai millor dit. Però sabeu què passa? Sense la primera gota al mig del desert, mai l'acabarem d'irrigar del tot. I ha d'haver una primera gota. I aquesta primera gota l'hem treballada conjuntament des de la Fundació del Barça, amb el nostre escut, amb aquestes emocions, amb si la pilota entra o no entra, però al darrere d'això hi ha unes emocions que ens permeten vehicular un projecte per intentar impulsar, com hem aconseguit, un petit canvi legislatiu a Aràbia Saudí, un país que no us descriuré com és, perquè al final les nenes puguin començar a fer esport. Les nenes i les dones. I això ho fem de la mà de Shell. I de la mà de tants i tants altres col·laboradors, empreses, patrons, persones, voluntaris a tot el món. En el cas de la Fundació, nosaltres estem ara a 59 països de tot el món i estem donant, diguem-ne, servei a 1.600.000 beneficiaris, que són nens i nenes. El nostre focus són els nens i les nenes. Per què tenim aquest focus? Tenim aquest focus bàsicament perquè nosaltres som una fundació, que no som una fundació tan gran, que puguem donar servei, diguem, de moltes iniciatives i ens hem de focalitzar en aquelles que nosaltres pensem que podem ser potents i en els que podem ajudar de veritat. La nostra és una fundació relativament petita, però des del punt de vista de les fundacions esportives és la més important del món. I què ens passa a nivell comunicatiu amb aquesta fundació que, per exemple, ara fa pocs dies va posar al servei de la Generalitat de Catalunya, a servei de la Conselleria d'Educació, una nova metodologia per batallar contra el bullying, una de les grans xacres que tenim a la nostra societat, i que hem estat treballant durant 2 anys amb tota una sèrie d'escoles pilot i que avui, a més, l'administració catalana ha fet seva. Això és un pas molt important. Bé, doncs, el problema que tenim amb tot això nosaltres és que la pilota que hi va entrar a la porteria del Borussia Dortmund fa molta ombra. És a dir, i aquí us demano l'ajuda, perquè nosaltres tenim un escut fantàstic que ens obre les portes del món. Quan nosaltres hem d'explicar qualsevol cosa i diem que som el Barça, la gent, intuïtivament, ens escolta. És una carta de presentació extraordinària. Abans ho comentàvem,
som, sí, en 5 dels 10 mercats estratègics més importants del món, som la primera marca. La primera marca vol dir en termes absoluts, no esportiva, no d'un club, en termes absoluts, per dècimes en alguns casos. Ens va sorprendre a nosaltres, que som una empresa relativament petita, i dic empresa des del punt de vista del que vol dir els ingressos, relativament petita, nosaltres ara facturarem 1.047 milions aquest any, però clar, si ens comparem amb Nike, que en factura 36.000, som una engruna. Però en canvi, en molts llocs del món, nosaltres tenim més engagement i més reconeixement que Nike. Ens va sorprendre l'estudi. Ens va sorprendre. Per tant, tenim moltes portes obertes, però alhora aquest escut i aquesta pilota ens fan ombra. Per què? Perquè quan volem explicar la fundació, resulta que tenim la immensa majoria dels socis i sòcies del Barça que saben que tenen una fundació fantàstica, però també una part molt important d'ells, gairebé un 50%, no saben què fem. Estem parlant de socis i sòcies, gent que viu en el club, gent que també d'alguna manera estan linkats directament amb la fundació. Però per què? Doncs perquè la força de l'escut i la força de l'esport i la força de l'espectacle i la força de tot allò que implica això fa que aquella responsabilitat social que nosaltres exercim, i l'exercim a més d'una manera molt convençuda, costi molt d'arribar. I aquesta, diguem-ne, és la pregunta que ens fem cada dia i la resposta que no trobem. I tenim iniciatives, fem moltes coses. Treballem perquè cada dia d'alguna manera es singularitzi aquest missatge de la Fundació. Què és el que al final ens ha sortit molt bé? O ens està sortint molt bé, i ho dic ara amb la boca petita i amb molta prudència, que són al final el boca a boca. El boca a boca? El Barça ha de fer el boca a boca? Vol dir que no és millor agafar aquell canó que tenim amb 344 milions de persones que ens segueixen cada dia des de les xarxes socials i llançar-ho? No. Sinó que al final, com que toquem l'emoció i quan parlem de fundació i parlem de responsabilitat social i parlem de nens i nenes que pateixen molts problemes de tot el món, acabem tocant la fibra de les persones, això s'ha de fer mirant-nos als ulls. I fem trobades de gra petit amb sectors d'influència, amb persones, amb col·lectius, que ens permetin cada vegada fer taca d'oli i explicar allò que fem més enllà de la pilota. Això és el que estem fent ara nosaltres, bàsicament. Més enllà de les campanyes, més enllà d'intentar que els jugadors del primer equip que ho fan, perquè a més, us vull dir una cosa que la gent no sap. La Fundació, que aquest any té un pressupost d'uns 18 milions d'euros, hi ha una part del seu pressupost, i fins ara ja no tant, però fins ara bàsicament es nodria d'això, es nodreix del 0,5% dels salaris dels jugadors i tècnics del Barça. Per tant, a part del 0,7% que hi aporta el club del seu pressupost, hi ha un 0,5% que ve del salari. Però hem de tibar molts dels jugadors per fer això, però hem de fer també amb cura, perquè si no, què ens passa? Quan fem una campanya amb el Leo Messi, agafats de la mà, el Leo Messi té tanta potència per ell mateix que moltes vegades la fundació queda molt petita al darrere. I no per la voluntat del Leo, no pas per ell, però aquesta és una realitat que estem vivint. I aquí hem de trobar respostes i hem de trobar maneres perquè aquesta responsabilitat social que, repeteixo, ens enorgulleix i ens faci també ser més que un club, la puguem compartir d'una manera extensa amb moltíssima gent i que se la faci tan seva com un gol del Messi o com una victòria com la d'ahir al vespre al Camp Nou. Moltes gràcies. Com ell deia, jo vinc més a respondre que no pas a parlar o a explicar-vos coses. Ara entraríem en un bloc que és un diàleg entre les ponents de la taula sobre preguntes que ja portàvem preplantejades amb un guió, però donat que anem tard, perquè ens queda un quart d'hora per tancar la taula, jo directament ja emplaçaria preguntes del públic perquè així generem un debat directament també amb el públic, més que no pas ara nosaltres no tenim temps i és millor que pugueu aprofitar que teniu aquests ponents de luxe, que subscric, per plantejar les preguntes que els vulgueu adreçar. No sé si hi ha alguna pregunta. Vinga, som-hi. La meva reflexió és si l'acció i la quota de pantalla, diguem, de la Fundació és un 5% o un 2% o un no sé quin petit percentatge con respecte al club, la imatge de responsabilitat social corporativa no penses que se tindria també que repartir més amb el que projecta el club cada dia i no esperar a la Fundació com si la Fundació tingués que ser l'ànima d'algo que si no és per la Fundació no tindria ànima? Vull dir, entenem que el Barça era més que un club abans de tenir una Fundació, no? I aquests valors de gremial, de grupal, de suma, potser ja els tenen. I no sé si el negoci del futbol també ha afectat el devenir de com ha evolucionat tot en aquest sentit.
Jo crec, sincerament, jo he vist des de dintre, que el club exerceix aquesta responsabilitat social més enllà de la fundació. De fet, nosaltres, i això no és per voluntat pròpia, senzillament és una derivada de la nostra pròpia condició, acabem sent referents de moltes coses que no són estrictament esportives. Quan es parla de la situació política de Catalunya, molta gent ens mira. I es pregunta, què dirà el Barça? Quan ara fa pocs dies hi va haver la sentència del Tribunal Suprem, segurament la primera institució que va reaccionar immediatament va ser el Barça. I això no va ser espontani. Això estava molt rumiat, estava molt pensat, i ho vam fer perquè creiem que ens tocava fer-ho, perquè volíem fer-ho, perquè forma part de la nostra manera de ser i de fer, perquè forma part de la nostra història. Demà farem 120 anys i hem de ser també fidels a l'esperit d'aquells fundadors i tota la gent que va continuar el club. De manera que ho exercim, sí que ho exercim. El que passa que segurament a vegades el que en diríem tot aquest star system, tot aquest negoci, i ho poso entre cometes, del futbol, tot l'espectacle, a vegades se'ns menja. I torno a dir-ho, fa molta ombra respecte a tot això. I al final ens quedem, diguem-ne, amb aquesta aparença, amb aquesta imatge, amb tot allò que és més visible, però després hi ha tot aquest dia que tu deies, i és veritat. Per exemple, nosaltres estem treballant ara amb la responsabilitat social corporativa del club, que la RSC no és la fundació és una part de la RSC. I tots ho sabeu, que la RSC, que s'havia confós molt del què era això de la RSC. No, la RSC vol dir, escolteu, i vosaltres què feu per la sostenibilitat? Què feu? Estem treballant per la sostenibilitat en aquests moments. Estem en un projecte que és l'Espai Barça, que és el projecte més important del club, sens dubte, d'ara i fins d'aquí a 10, 15, 20 anys. És un projecte extraordinari del club i de la ciutat, de transformació d'una part important de la ciutat, i evidentment en aquest projecte hi ha tot un seguit de requeriments que ens hem autoimposat i d'altres que ens han vingut imposats, però que a més els acceptem perquè pensem que és el que toca, que formen part d'això. I ara, en un àmbit encara d'una certa precarietat, perquè estem convivint encara amb equipaments que són antics, que per tant no estan posats al dia, etc., intentem treballar en aquesta línia. Per exemple, estem treballant amb una iniciativa privada, però que també ha estat conveniada amb l'Ajuntament de Barcelona, per parlar de l'accessibilitat universal. L'accessibilitat no entesa només amb aquelles persones que tenen discapacitats físiques, que és el que s'entenia abans, sinó l'accessibilitat entesa ad extensum. Això ho estem fent, el que passa que sí que és veritat que n'és el gran repte nostre, de la gent que ens dediquem a la comunicació, que això arribi. Que això arribi. I costa molt, la veritat. Gràcies. A vosaltres. Hola, bon dia. A mi realment m'ha impressionat molt, perquè era un aspecte que no podia pensar que fos tan potent, preguntar-vos a la Sagrada Família, a l'Ajuntament i al World Mobile Congress, com logreu coordinar-vos en el dia a dia per fer que, sobretot en moments de crisi o en moments que afecten, perquè al final és tot una sola marca, és com si és una marca que tingués 3 potes, no? Però clar, en el cas de les vagues o en el cas de que normalment tothom busca el conflicte per tenir visibilitat, no? Aleshores, com compagineu això amb els interessos, a més de cada institució, que són diferents? Jo, si em permeteu, començaria dient que t'agraeixo molt aquesta pregunta, perquè l'objectiu de la marca Barcelona és el de fer una aliança de ciutat amb tots els agents de ciutat, i aquest va ser l'objectiu inicial de crear aquest nou relat, però mentre estàvem tot aquest treball de que teníem una estratègia molt clara de comunicació i com ens organitzàvem i convocàvem els agents i fèiem els whatsapps i tot plegat, vam tenir un atemptat el 17 d'agost del 17 i vam tenir una tardor calenta aquell mateix any. Tot això va provocar que haguéssim de prioritzar quines accions fem de gestió de la reputació i de la crisi perquè expliquéssim al món que Barcelona seguia sent tan atractiva i tan activa com sempre, no? Hi ha unes coses que nosaltres hem tret d'aquest treball que hem fet i que ho hem presentat amb aquest Brand Book al gener, és que tothom ha acabat dient, molta gent ha dit que Barcelona és una ciutat curiosa i inconformista. I en aquesta curiositat i aquest inconformisme nosaltres vam fer una aposta urgent al desembre del 2017 perquè teníem el mobile a principis de febrer i era un moment molt important per donar un missatge al món conjunt de que Barcelona seguia sent Barcelona. Per tant, vam fer una campanya de comunicació, l'equip de comunicació de l'Ajuntament que porta l'Àgueda Banyón i aliados amb els diferents equips de la casa perquè expliquéssim als 300 agents de ciutat amb una setmana a l'antelació del mobile, convocant
convocar-los a tots, òbvio dir que en la ment de les persones sempre surt gaudir la Sagrada Família, cierro parèntesis, vam convocar-los a tots per explicar-los aquesta és la campanya que volem fer, sense signatura de l'Ajuntament de Barcelona, però que volem que entre tots expliquem al món Barcelona, com està Barcelona. Per tant, va ser un projecte preciós d'aliança a ciutat de tots els agents, perquè tots per una mateixa causa, entenent que tots som Barcelona, i Barcelona és una marca que no pertany a ningú, perquè està a la ment de tothom. Per tant, els vam convocar, els vam donar les eines, els vam donar els hashtags corresponents, els vam donar els vídeos tot plegat perquè el dia de Oratge, amb el Mobile World Congress, tothom, com a ambaixadors de la marca, llancéssim aquest missatge al món. Diguem que crec que això és un exercici difícil, però molt positiu i molt potent, perquè tots ens aliem, perquè tots creiem en aquest producte i tots sabem que Barcelona, més enllà d'aquest soroll, té una força, un intangible molt potent. Del tot, només afegir el que crec també, de fet, és una mica el resum del que estem parlant ara. La comunicació corporativa, més enllà d'un punt de crisi o més enllà d'una problemàtica, ha deixat de ser el relat de venem no sé què, ha passat a ser una comunicació d'intangibles. Llavors, això el que et facilita és tenir i treballar per un objectiu comú. Parlàvem abans d'emocions, parlàvem d'objectius, de futur, de conceptes abstractes que passen a ser l'element comú entre parts molt diferents i precisament això és el que et permet treballar junts per aconseguir una cosa. Per tant, com deia la Consol, en el moment en què tens una problemàtica identificada, en què tens un repte a superar, trobar aquest objectiu comú que et permet que agents diferents amb interessos diferents s'agafin de la mà i vagin junts, això passa a ser la base de tot. Llavors, per això la comunicació corporativa i la comunicació d'entitats diferents davant d'una problemàtica passa a ser la base i el que et permet començar a construir una resposta conjunta, com a ciutat, com a país, com a sector, com el que faci falta. Llavors, per això, davant d'un problema, la millor manera és definir aquests objectius, aquest element comú entre tots, i a partir d'aquí ho trasllades amb campanya, amb acte, amb un posicionament o amb el format que toqui. Jo voldria afegir una cosa. Nosaltres, quan Notre Dame va cremar, va ser molt sorprenent perquè estàvem en plenes vacances de Setmana Santa, crema Notre Dame i ens truquen a nosaltres i volien entrevistar l'arquitecte director. No? Llavors, nosaltres ens n'hem adonat que al final, que suposo que després es parla de crisis, no? Però que nosaltres al final estem al centre moltes vegades de crisis que nosaltres no l'estem patint i al final, per mi, el sentit comú. Intentar-nos sempre avançar els temes, no? El que una mica deia el Josep, no? De, escolta, quan passi això, què farem, com ens veiem en aquesta situació, i després la capacitat de treball, no? Al final, aquella arremangada final de tot un equip, des de diferents puntes del món, per al final solucionar allò que no és una crisi nostra, però que al final parla també de nosaltres. No? Doncs és una mica ingredients conjunts. Aquí tenim una altra pregunta. Buenos días, enhorabuena por la jornada. ¿Desde qué punto de vista el hecho de la evolución que han tenido los gabinetes de comunicación, los áreas de comunicación, apostáis mucho por esa actitud proactiva de generar vosotros los contenidos, de funcionar casi como una agencia de comunicación en lugar de ser reactivos, de hacer esa nota de prensa no tan como se hacía antiguamente, un poco poniéndote a ti en primer lugar, ¿no? Y la segunda pregunta, ligado a lo que estáis hablando de emociones y de valores, puede ser para el Barça, pero también para el resto de ponentes, ¿hasta qué punto o en qué límite lográis bajar el mensaje un poco a lo terrenal para que aquello que es tan aspiracional no quede tan arriba, que la gente le quede tan lejano? Gracias. Parlo una mica de l'experiència en el sector energètic. És difícil dir-te si sempre són proactius. Probablement parles amb alguns mitjans de comunicació i consideraran que no ho són. Jo et dic que per ser una multinacional som molt proactius i en el cas de Shell encara més. Casos concrets i potser és un dels factors clau.
Per tal que aquesta comunicació funcioni, nosaltres podem ser uns equips boníssims, treballant, el que dius tu, ens arremanguem, però si no tens uns directius que es creuen que amb la comunicació aconseguim coses, no anem enlloc. Llavors aquest engagement és molt intern també, no? O sigui, i no només és qüestió de carisma, no tots han de ser Barack Obama, però d'alguna manera, per exemple, en el cas de Shell, el nostre CEO és un dels influencers a LinkedIn, i no parlo de quantitat perquè no és quantitat ser influencer en aquest cas, és realment qualitat, però llavors va una mica també relacionat amb el que deies del missatge, què parla? Què parla ja? Doncs parla una mica de com hem de veure'ns, com hem de fer aquesta transició energètica i com creu ell que Shell pot ajudar amb tot això. I un element que jo crec, anant una mica en el nivell terrenal, és molt posar-te en els peus, en les sabates de l'altre, és a dir, parlar molt de la seva situació personal, i us ho recomano, hi ha un article escrit pel nostre CEO que ens va impressionar internament, doncs que va viure a Holanda, en els Països Baixos, ell és holandès, amb una situació que no tenia electricitat a casa. I ara és el CEO d'una de les empreses més potents en el sector energètic. Llavors jo crec que és difícil simplificar, depèn una mica del missatge que tu vols traslladar, però una de les maneres de fer-ho és a través d'exemples, personalitzar molt els casos i d'alguna manera que la gent s'hi senti com identificada. Tornem una mica a aquell missatge que no cal que totes les notes de premsa comencin parlant de lo bé que ho fa Shell, sinó que hi ha a tu com a usuari final, com a consumidor final. I tornant, i ja acabo, amb el tema més de la proactivitat, depèn una mica, jo crec que s'ha de ser selectiu, o sigui, a nivell de dir què vull comunicar, una mica el que comentàveu, depèn de l'escenari que tens. Ara, si tu no t'has anticipat, i aquí una mica també en línia amb el que es deia, si tu no tens treballat tots els diferents escenaris, no podràs ser mai tu proactiu, algú se't menjarà abans. Llavors aquesta proactivitat va molt vinculada al treball previ i tenir capacitat per plantejar-te diferents escenaris. Això és el que em pot passar si soc proactiu, això no és el que em pot passar. Sí, jo voldria afegir una cosa. Nosaltres, al ser un repte constructiu, arquitectònicament, a nivell de vocabulari, és molt complexa. Llavors, el Departament de Comunicació està constantment intentant baixar, doncs, quan un arquitecte comença a dir aquí hi ha un hiperboloide, hiperbòlic, nosaltres sabem que la meitat de la societat no ho entendrà. És una àrdua tarea, perquè al final requereix de molta comunicació interna, de que l'arquitecte no se senti menystingut, però que tu trobis aquella manera d'explicar-ho. I per nosaltres, com que visualment som tan potents, al final una imatge parla més que 1000 paraules, i al final també donar veu al que està picant la pedra, a l'artista que està dibuixant, això no només ens humanitza, el que fa és que el missatge arriba d'una forma molt més planera i directa. Llavors és trobar els equilibris. Agafo... Ui, perdó, Josep Gira. No, anava a dir que agafo el testimoni d'ella perquè en el nostre cas nosaltres parlem de tecnologia. I clar, si jo ara us pregunto, per exemple, què és el 5G, molts de vosaltres direu, sí, un número més al mòbil, però clar, en el meu cas el que em passa és que he de traduir conceptes. Jo gasto molt aquesta idea. Llavors, convertir-me en producció de continguts, com deia ell, per mi és bàsic. Perquè si no aconsegueixo traduir aquestes palabrejas del món de la tecnologia, perdo la meitat del meu públic. Llavors, en algo tan complicat com el 5G, ens basem en aquests exemples, perquè veieu la dimensió de la cosa. A banda d'aplicar-ho a sectors concrets, com en el cas de la salut, que us explicava abans, també ho apliquem a territori. Fem pilots allà on creiem que podem trobar les millors històries. Ens en vam anar al Batàrrec, a Lleida. I a Lleida vam fer un pilot en 5G. I per què vam anar allà? Doncs perquè hi ha un problema concret, que amb aquesta tecnologia el podrem resoldre, que això està molt bé, i si voleu després us ho explico, que els tecnicismes ara no toquen, però sobretot ens va anar molt bé per poder dir, senyors, amb el 5G hi ha un col·lectiu que són els podadors d'arbres, que els hi podem canviar la vida, perquè a través d'unes ulleres tremendes podran trobar respostes quan tenen un dubte de si han de tallar una branqueta o una altra. I simplificant el missatge fins a aquest extrem, arribem a fer que les coses s'entenguin, que les coses més complexes puguin ser comprensibles per tothom. Ma mare va entendre aquest cas. Llavors, és el de sempre, no? Moltes vegades en el dia a dia ens fem aquesta pregunta. La meva mare ho entendria. I amb algo tan bàsic com això, probablement solucionem la gran majoria dels problemes que tenim sobre la taula.
jo 2 apunts només. En primer lloc, des de la proactivitat, nosaltres hem de ser sempre proactius. De fet, hi ha una paraula que està una mica gastada, però que la fem servir ara molta de la gent que es dedicava a la comunicació, que és el relat. No? Tenim un relat, tots els d'aquí tenim un relat. En el Barça vam dir, hem de construir un relat. Sembla mentida que haguéssim de construir un relat després de 120 anys, no? Perquè diguem que tenim un relat llarg. Però sí que és veritat que al final l'has d'ordenar. I quan ens vam preguntar què vol dir ser més que un club a l'any 2019, vam veure que havíem de mantenir l'essència d'allò que era l'any 1968 o l'any 1969, però que a més l'havíem de posar al dia, perquè avui ser més que un club també volia dir, i volia que fos així, moltes més coses. La solidaritat, volia dir també segurament aquesta universalitat, fent-la compatible amb la nostra localitat. Abans em preguntava una cosa a l'Ester, som universals o som locals? Som un club de barri. Tenim 11.500 socis al barri de les Corts. Per tant, comencem sent un club d'un barri, arrelats a un barri. I des d'aquest barri ens projectem al món. I això no és incompatible. Ser profundament locals i ser alhora universals. Però també ens obliga a expressar-nos en aquest relat de maneres diferents segons a qui ens adrecem. Però no perquè sigui contradictori el que diguem, sinó perquè segurament el que li haurem de dir a un veí de les Corts, a un soci de les Corts, és molt diferent al que li haurem de dir, per exemple, a un seguidor de Jakarta. A Indonèsia tenim 7 milions de seguidors nosaltres. Per tant, amb un seguidor de Jakarta, que desconeix ni tan sols com és físicament el barri de les Corts, que no ha vingut mai al Camp Nou, que no ha sentit mai les olors que hi ha a l'estadi, ni el brugit de la gent quan hi arriba, ni aquella fressa que es fa, que és terrible, que és quan l'equip no juga bé i ningú diu res. No? Això no ho ha viscut. I per tant, li hem de poder explicar, li hem de fer viure això, li hem de fer viure aquest sentiment i aquesta emoció des del nostre relat però adaptat. I això és un repte. I sí que es pot aterrar, sí, però al final els relats només s'aterren no des de les paraules, sinó des dels fets. Podem explicar moltes coses i fer-ho molt bé tots els que estem aquí. Però si totes les entitats, institucions, corporacions, clubs que representem no actuem d'acord amb el nostre relat, nosaltres serem extraordinaris, ens anirem a casa, diguem-ne, satisfets de la nostra feina, però frustrats perquè al final allò que nosaltres direm que volem fer i que som no correspon amb la realitat dels nostres fets. I aquí nosaltres tenim un paper a fer, però fins a cert punt, perquè després hi ha unes altres persones que són les responsables de que això s'aterri des del dia a dia. Molt bé. Alguna pregunta més? Perquè acceptaríem l'última i si no ja tancaríem. Sí? Ja no tenim més temps. Em diuen que no tenim més temps. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies als ponents, una taula de luxe i gràcies a tots.